Bona tarda des de la piscina municipal de Molins de Rei, en un cap de setmana crucial per al waterpolo molinenc. Benvinguts a la transmissió en directe d'aquest cap de setmana de waterpolo amb el Club Natació Molins de Rei, a tots els telespectadors, podríem dir. Bé, telespectadors no, perquè ho estem fent a través d'un diari digital del www.viumolinsderrei.com. Com comentàvem, aquest cap de setmana l'absolut de waterpolo del Club Natació Molins de Rei el juga al ser o no ser la imminent a primera divisió, segona màxima categoria a nivell estatal. Ho farà amb un doble enfrontament decisiu. En uns minuts comença el Waterpolo Metropol, el Club Natació Molins de Rei Waterpolo Metropol, el primer dels partits d'aquest cap de setmana, i demà diumenge a les 12 del migdia el Club Natació Molins de Rei juga contra l'Echeide de Tenerife. Són els dos partits més importants de la història recent del waterpolo molinenc, i per això aquí a viumolinsderrei.com, els mitjans de comunicació locals, que ens volcarem amb aquest esport. Avui i demà els partits es podran seguir amb streaming, el diari digital Viu Molins, i també a través de Ràdio Molins de Rei, 91.2 d'FM. Saludarem a la nostra comentarista per aquest partit d'avui dissabte, per aquest Club Natació Molins de Rei Waterpolo Metropola, la Laura Fernández. Laura, bona tarda. Bona tarda, José. Explica'ns una miqueta quin és l'ambient que es respira a la piscina municipal. Doncs a veure, i encara no hi ha molta gent, però bueno, ens esperem que vingui molta més. Res, estan aquí presentant els jugadors encara i en breu començarà el partit. Unes transmissions d'aquest cap de setmana que les farem, i ho diem des del principi, gràcies al suport d'algunes de les empreses de Molins de Rei, concretament gràcies al suport de The Cuit Lara, situat al carrer número 45, les millors hamburgueses de tot Molins de Rei. També gràcies a Caldit, la millor festa de Molins, a Caldit. També gràcies a Art Gràfic, solucions gràfiques de tot tipus, gràcies a Pragma i gràcies també al Club Natació Molins de Rei. Fetes les presentacions, Laura, si et sembla, el que farem és un repàs per copsar la importància del partit d'avui. Exactament abans que comenci aquest cap de setmana de waterpolo en directe aquí a www.molinsderrei.com, explica'ns què ha de passar perquè el Club Natació Molins de Rei es mantingui un any més a primera divisió estatal. Doncs a veure, el conjunt molinenc és a dos punts per sobre del descens, i aconseguir guanyar els dos partits aquest cap de setmana el salvaria directament de baixar la categoria. És a dir, si guanyen avui i guanyen demà, l'any vinent el Club Natació Molins de Rei tornarà a ser equip de primera divisió estatal. En cas de que això no succeeixi... Doncs en cas de que això no succeeixi, si aconsegueixen una victòria, empat o resultat semblant, la temporada pel Club Natació Molins de Rei encara estaria viva. I en cas de no aconseguir cap victòria, la salvació la decidirien els resultats d'equips tercers, com és el Moscardó o el Tres Cantors. Perfecte, doncs el que farem, Laura, és repassar les alineacions d'aquest Club Natació Molins de Rei i Club de Waterpolo Metropol. S'ha de comentar que el partit estava previst que comencés passats 5 minuts d'un quart de 4 de la tarda, però que ha començat 5 minutets abans per una anècdota força curiosa, sí. I és que l'equip de les Palmes de Gran Canària té perill de que si s'allarga una miqueta el partit perdre l'avió. Exacte. I no poder tornar a casa. Per tant, han decidit entre els dos equips doncs, començar el partit 5 minutets abans. Si et sembla, Laura, repassar passem les alineacions. Qui jugarà per part del Club Natació Molins de Rei? Doncs a veure, jugarà Eric Bipkers amb el número 1, Sergi García amb el número 2, Axel Contreras amb el número 3, José María García amb el número 4, Aitor Carranza amb el número 5, Nil Marsal amb el número 6, David Rodríguez de Guzmán Soria amb el número 7, Albert Rodríguez amb el número 8, Òscar Díez, el capità, amb el número 9, Ricard Prats amb el número 10, Aleix Castillo amb el número 11, Luis Casellas amb el número 12 i Sergio García amb el número 13. Aquests són els valents, els molinencs, que buscaran la permanència un altre any a primera divisió. Repassem ràpidament l'alineació del Club Natació Metropol, amb el número 1 Nicolás Diáñez, amb el número 2 Alfredo Rupérez, amb el número 3 Carlos Santana, amb el número 4 Irán Carretero, amb el número 5 Daniel Tejera, amb el número 6 José Antonio Silvia, amb el número 7 Rafael Eduardo Parras, amb el número 8 David Bolaños, amb el número 9 Daniel Marreno, amb el número 10 Javier Serrano, amb el número 11 Santiago Quintana, amb el número 12 Óscar Cubero i amb el
número 13, Carlos Duran, està a punt de començar en directe aquest partit de waterpolo que veurem en rigorós directe a través de www.viumolinsderrei.com, el diari digital de Molins de Rei, i a través de Ràdio Molins de Rei, la ràdio nostra, el 91.2 d'FM. Estàs nerviosa, Laura? Bueno, una miqueta, no? Això és nou per mi. Es fa una transmissió de waterpolo en directe en un dia especial per l'esport de Molins de Rei, perquè hem de recordar que el Club Natació Molins de Rei, el seu absolut de waterpolo, és l'equip que ara per ara està en una categoria superior de tots els equips molinencs. Recordem fer-nos una miqueta doncs, amb aquell paral·lelisme amb el futbol, la primera divisió, en waterpolo vindria a ser com la lliga adelante del futbol. Per tant, estan a la segona màxima categoria a nivell estatal. Des de fa molts anys que estan en aquesta categoria i, de fet, fins l'any passat, el Club Natació Molins de Rei era un equip que lluitava per pujar a Divisió d'Honor. Sí, que va quedar a tercera posició, si no recordo malament. No recordes malament, va quedar en una bona tercera posició. I, doncs bé, seria una pena que es perdés aquesta categoria i per això hem decidit doncs, començar. A fer aquesta transmissió. Bé, Laura, explica'ns una miqueta quins són aquests dos equips. Doncs a veure, el Club Natació Molins de Rei, l'equip local de waterpolo d'aquí de Molins de Rei i el... espera, que no em vull equivocar del nom... El Metropol, de les Palmes de Gran Canària. Quan comença ara mateix el partit en rigorós directe a la piscina municipal, veurem qui agafa. Primerament, la pilota ha estat el Club Natació Molins de Rei amb casquet blanc, el Club Natació Metropol amb casquet blau. Comença el partit, la juga en aquests instants pel Molins de Rei David Rodríguez per la zona del centre de l'atac, la passa cap a Lluís Casellas per la part dreta, que torna una altra vegada cap a Rodríguez, el Boia lluitant amb el defensa de Boia Canari, recuperació de pilota per part del Metropol. I bé, primer atac doncs, que no és fructífer per al Club Natació Molins de Rei. Juga el Metropol per la part central de l'atac. La té en aquests moments Carlos Duran. Veurem què fa amb la pilota buscant el seu Boia. Bona defensa per part del Club Natació Molins de Rei. Ha recuperat Nil Marçal la pilota i la passa cap a Everett, a la porteria. Que veurem cap a on destina el joc. Què tal aquest inici del partit, Laura? Doncs a veure, encara no hem vist cap jugada perillosa. A veure, portem segons de partit i esperem a veure si el Molins de Rei comença a atacar el rival i a veure si al final podem explicar la victòria, José. Doncs juga el Club Natació Molins de Rei precisament... pel centre de l'atac, atenció, primera pilota al pal. Ha estat una forta canonada de Nil Marçal, un dels jugadors importants d'aquest equip que està ballant la pilota al pal des de la part esquerra de l'atac del Metropol. Ara falta a favor del Molins de Rei. No, a favor del Metropol, volíem dir, que juga l'atac buscant el primer extrem. I recuperació un altre cop de pilota del Molins. Laura, està recuperant moltes pilotes, el Molins de Rei. I sobretot Nil Marçal, Ja és la segona recuperació de pilota del Molinenc. Sí. Torna a jugar... David Rodríguez. El Molins de Rei. David Rodríguez, una altra pilota al pal. Una altra pilota al pal. Daniel Marçal, eh? Daniel Marçal, un altre cop. El Molinenc, que ha treballat per segon cop. La pilota al pal. És un jugador que mai falla en aquests partits importants, José? Bé, és un jugador important. De fet, és un dels nostres, doncs podríem dir, jugadors més coneguts, sí. Perquè ha participat moltes vegades a través del programa de la ràdio, del joc de l'esport, i bé, és d'aquests jugadors que se li té carinyo perquè té aquella constància i aquella manera de jugar, doncs, amb molts d'esforç, sobretot. És un pilar molt important per l'equip. Minut, ens queden 5 minuts per acabar el primer període. De moment 0-0 entre Club Natació Molins de Rei i Club Waterpolo Metropol. Juga el Molins per la part central. És Rodríguez, que busca la passada cap al lateral dret. Gol, gol! No, ha anat fora, ha anat fora. Aquí tenim al costat a l'Aureli. Bona tarda i que, mare meva, l'Aureli, que és un mític del Club Natació Molins de Rei, que s'ha apropat per veure aquest partit. Que em deia, no cantis gols, que ha anat fora. Ha estat una il·lusió òptica, no? Podríem dir, Laura. Sí.
Juga el Metropol. La juguen cap al seu boia, molt corpulent. Òscar. Falta. Però ja ha estat penal. Llançament de penal. Que ha estat comès pel jugador del Club Natació Molins de Rei, David Rodríguez. Sí. Atenció, llançarà per part del Metropol. El pal! Primer penal fallat per part del Metropol. L'ha llançat Rafael Parras. Potser li ha pogut la pressió, però l'ha enviat al pal. Per tant, segueix el 0-0. Primera oportunitat malgastada per part dels canaris i torna a jugar el Club Natació Molins de Rei. La PAE per la part dreta, Àxel Contreras, que es veu una miqueta amagat en el seu ull. Pren gol! Contreras, per fer l'1-0, ha agafat la pilota per la part dreta de l'atac del Club Natació Molins de Rei i amb la seva mà esquerra ha fet una gran canonada per la part dreta de la porteria de l'equip de les Palmes de Gran Canària per fer l'1-0. Quin golaç, Laura? Sí, sí, sí. Àxel Torres sempre des del lateral sempre intenta aprofitar cada jugada per posar un gol. Per cert, Laura, ja saps on soparàs aquesta nit? Al Conill d'Ara, no, José? No, bueno, però amb qui soparàs? És que no és que t'estigui tirant la canya, sinó que et recomano que ho facis a The Conill d'Ara, perquè han renovat la carta amb unes hamburgueses impressionants, hamburgueses de des de 150 a 200 grams, amb una qualitat de primera. A més, dimarts, dimecres i dijous fan Jim Burger, que és la teva hamburguesa acompanyada d'un gin tònic per només 9,80 euros. Vine a The Quill, ara situat al carrer Carril número 45. Ataca el Club Natació Molins de Rei, la buscava la vaselina. Perdonin, Àxel Contreras, ara no li ha sortit bé. No, bueno, estem... El partit només ha fet que comença, però bé, no. I de moment, doncs... amb bons interessos per part del Club Natació Molins de Rei. Queden 4 minuts per arribar al final del primer període. La juga al Metropol per la part esquerra, mitjançant Òscar Cubero, que l'ha de tornar cap enrere. Juga al Metropol. De moment, Laura, veiem com l'equip canari no té possibilitats en atac. No, té més el Club Natació Molins de Rei i més efectivitat, no?, de cara a porteria. De moment, sí. Però, vaja, el que podem veure és que el Club Natació Molins de Rei està fent una molt bona defensa. Sí. Buscant la posició de boia ara un altre cop l'equip Molinem, però perden la pilota, recuperació per part del Metropol, que surt al contraatac, mitjançant Carlos Duran, que s'acaba de nedar mitja piscina amb la pilota, ara s'atura per buscar posició d'atac, la passa cap a l'extrem esquerre amb el número 3, busca la vaselina, gran aturada d'Eric Everett. Gran aturada de Vic Everett, Laura, un porter, tu que has estat aquí diversos dies a la piscina municipal, amb molt de caràcter. Doncs sí, ha salvat moltes ocasions de gol que ha tingut l'equip contrari i ara és una més. Juga el Club Natació Molins de Rei, queden 3 minuts per arribar al final del primer període. Busquen a l'extrem dret, allà està Lluís Casellas, que ha rebut una falta, 6 segons de possessió. Per part del Club Natació Molins de Rei l'ha aprovat Nil Marçal des de més, jo diria que des d'uns 7 metres, i ha marxat la pilota després de rebotar l'aigua fora de portària. Pilota pel Club Natació Metropol, l'equip de les Palmes de Gran Canària, un equip, Laura, que no es juga gaire, no, en el partit d'avui? Doncs no es juguen gaire, estan situats més o menys a la mitja taula i perdre aquest partit per ells no els suposaria res greu. Veurem si finalment el Club Natació Molins de Rei pot guanyar aquest partit i pot augmentar la diferència 5 punts sobre la zona de descens. La té Àxel Contreras, el lateral dret del Molins, que la controla amb la seva mà esquerra. La passa cap a Nil Marçal, intentant organitzar el joc, buscant la posició de boia ara. Falta a favor del Molins. I exclusió, ara no veiem des d'aquí pel número exactament, el número 3, del Metropol. Per tant, primera superioritat numèrica per al Club Natació Molins de Rei, que se l'intenta jugar Àxel Contreras, pot llançar, decideix passar, arreden aquest atac, però la recupera Nil Marçal, un atac per la part central, busca la canonada, gol, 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 gol,
Gol de Lluís Casellas, aprofitant la superioritat numèrica del Club Natació Molins de Rei. Primera superioritat del partit i primer gol en superioritat del Club Natació per fer el 2-0 en l'electrònic. A veure si podem marxar amb una diferència considerable de gols al segon quart. Què t'està semblant de moment, Laura? Molt bé, han començat molt bé el Club Natació Molins de Rei. A veure si tampoc apreta molt els de Tenerife i a veure què passa. Si aconsegueixen finalment la salvació, el Club Natació Molins de Rei, Laura, saps on ho poden anar a celebrar? Jo crec que haurien d'anar a Càldit, ¿vale? Que el Club Natació Molins de Rei celebrarà la salvació a Càldit, situat al carrer Foment. Per què? No sé, perquè tenen bona música, bon ambient, tenen concerts, tot això i més a Càldit. Per desconnectar de les 3, vés a Càldit. Queda un minut per arribar al final del primer període. El Club Natació Molins de Rei, que ara ha de fer front a la seva primera inferioritat numèrica per exclusió d'Albert Rodríguez i gran aturada d'Eric Everett. Per tant, no podrà aprofitar aquesta superioritat del Club Natació Metropol, que acaba d'intentar aturar el contraatac molinenc amb una falta del seu porter. Laura, important, doncs, en defensa, intentar que les superioritats no acabin en gol. Doncs sí, m'està recordant, José, bastant el partit que vaig poder viure contra el Waterpolo Sevilla. També van fer una tasca molt, molt bona en defensa. Una tasca molt bona en defensa, que realment s'ha de veure doncs, si s'aconsegueix mantenir en aquest partit, quan juga el Club Natació Metropol, per la part esquerra, Òscar Cubero. Falta sobre Lluís Casellas. No, falta de Lluís Casellas. De Lluís Casellas? Exacte. Un dels pilars d'aquest equip també, juga per la banda dreta. El Club Natació Metropol. Ara busquen canviar la circulació de pilota, molt espès de moment, l'equip de les Palmes de Gran Canària. Veiem que Casellas li ha enxulat una altra exclusió, per tant, superioritat numèrica pel Metropol. Veurem si la podrà aprofitar. Tot durarà d'Ebre. Aturarà d'Ebre, que torna a ser un pilar important en aquest inici de partit. Laura ja ha aturat dues superioritats. Dues. Està el marcador de l'equip rival. Està en 0 encara. Sí. 2-0 a favor del Club Natació Molins de Rei. Queden 8 segons per acabar aquest primer període. I ha acabat aquest primer període, no li ha donat temps a fer res al Club Natació Metropol. Per tant, final del primer període a la piscina municipal de Molins de Rei. 2 minuts de recés, 2 minuts de descans fins que comenci el segon quart. Club Natació Molins de Rei 2, Club Natació Metropol 0. Què t'està semblant el partit, Laura? Doncs a veure, l'objectiu de d'avui és aconseguir la victòria i per ara ho estan fent força bé, José. No, evidentment ho estan fent força bé, s'està mirant doncs, d'intentar a veure si es pot augmentar aquesta diferència, que seria important realment per al Club Natació Molins de Rei. Però a veure, també s'ha de dir que últimament el Club Natació Molins comença molt bé els partits, però després, Laura, en veritat, té aquella davallada que fa que finalment no puguin fer-se amb la victòria. Sí, al final sembla que la resistència en el waterpolo és molt important i jo crec que també jugar tants minuts a l'aigua i aguantar tant i tanta pressió, tensió, fa que al final doncs, punxin a vegades, però esperem que això avui no succeeixi. Farem ara un atracament infraganti a l'Aureli Gutiérrez. Aureli, bona tarda. Hola, molt bona tarda. Doncs que estàvem buscant un micròfon perquè dic, ostres, si està l'Aureli aquí amb mi, doncs donar-me una mica de bola, no? Evidentment, perquè saps de waterpolo 3 vegades o més que tots nosaltres i si et sembla, doncs ajudar-nos una miqueta a comentar el partit, sempre que puguis, seràs benvingut. Com ha començat el Club Natació Molins de Rei? Sembla una mica un club principi de tanteig. El Metropol no es llença a atacar, que va ser la principal avantatge, i el Molins està defensant molt bé,
està molt concentrat. Veurem com es desenvolupa la segona part, perquè sembla que pinta bé. Estan molt tranquils, ataquen quan tenen que atacar, però sobretot molt, molt seriosos en defensa. Comença la segona part. Comença la segona part, veurem qui agafa la pilota. Ha estat una mica més ràpid el Club Natació Metropol. Pilota fora, que arriba fins a la nostra posició de comentaristes, Laura. Sí. Que no ens arribi cap pilota aquí mullada, que si no els trastos... Com lluiten per la pilota, José? Ho estàvem veient aquí des de molt prop. Evidentment, és una de les lluites importants aquesta de la pilota, sobretot per tenir la primera posició del període i bé, és un dels moments espectaculars del waterpolo. Sembla que ataca el Metropol. Per la part dreta està gairebé doncs, a la posició d'extrem, ha recuperat Nil Marçal, s'acabava de totes maneres la possessió, per tant, veiem... Com manté una molt bona defensa, el Club Natació Molins de Rei juga Àxel Contreras per la part dreta de l'atac. I gol, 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 gran passada, molt ràpida, no ens ha donat temps a veure-ho gairebé. Àxel Contreras per a Nil Marçal, que de fals boia, des de la posició de boia, ha aconseguit fer el 3-0 a favor del Club Natació Molins de Rei. 3-0, queden 7 minuts per a la mitja part. Laura Fernández, la cosa pinta molt bé. La cosa pinta molt bé, estem en el segon temps, però amb 3 gols de diferència, que ja és dir. Ja és una distància important. Si es salven, potser fer una bona samarreta per doncs, portar aquesta de salvació a la commemoració, que la podríem fer a Art Gràfic, que és el teu centre de solucions gràfiques a Molins de Rei. Fan de copisteria, de disseny gràfic, retolució, impressió digital i també fan samarretes i detalls. Tot a Art Gràfic, al carrer Balmes, número 4, davant de la barraqueta. Juga el Metropol per la part esquerra. Rellançament, bon refús de la defensa del Club Natació Molins de Rei. Pilota pels molinencs, Aureli, la clau de moment del partit ha estat la defensa. Exactament la defensa i la serietat en cobrir el company que surt una mica, fan les ajudes en defensa que són molt importants. El porter és molt recolzat i dona confiança. I molta concentració també, Jo ara mateix per la part dreta, el Club Natació Molins de Rei, atenció, perquè ara... No veiem des d'aquí ben bé que han xiulat. Exclusió del 13. Exclusió del número 13 del Club Natació Metropol, és a dir, el Carlos Duran. Important aprofitar aquesta superioritat per posar-se en 4-0. La juga el Club Natació Molins de Rei, ara mateix és Àxel Contreras, que no té angle de tir, però sí, el té Nil Marçal. No ha estat Nil Marçal, perdonin. Ha estat Albert Rodríguez, que l'ha tinguda l'oportunitat, però l'ha enviada una miqueta... a l'esquerra de la porteria de l'equip de la Palma de Gran Canària. Una pena aquesta acció, Laura. M'havia emocionat, José. Pensava que era gol, Sí, sí, l'efecte òptic ja s'han passat dos cops, en aquest partit, allò que no s'acaba de veure bé. Recordem que estem en directe a www.viumolinsderrei.com i a través de la ràdio Molins de Rei, al 91.2 FM. Pilota un altre cop pel Club Natació Molins de Rei. Mal atac al Metropol i al Molins, que a poc que intenti una miqueta apretar abans de la mitja part pot deixar el partit gairebé decidit. És molt dir, no, això, Aureli? És molt complicat en waterpolo i, de fet, aquesta temporada, com que hem tingut diverses situacions en què el partit estava molt ben encarat i un període una mica relaxat tira massa el partit. S'ha d'estar concentrat en el partit. La té Àxel Contreras, està a la part central. Quin golaç d'Àxel, quin golaç d'Àxel, quin golaç d'Àxel. Gol, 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 gol. I agafada Contreras des de més enllà dels 5 metres. No sabia què fer amb la pilota i ha decidit anar cap a Barraca per ficar-la per l'escaire esquerra de la porteria del Club Natació Metropol. Quants gols porta ja l'Àxel? L'Àxel porta 2 i el marcador és 4-0, José. Doncs la veritat és que de moment les coses pinten molt bé. Una possible victòria del Club Natació Molins de Rei aquesta tarda es deixaria 5 puntets per sobre de la zona de descens a manca de 2 jornades. Bé, aquesta és la que fa, és la penúltima, per tant només li quedaria un partit. Ja sabeu, demà gran defensa del Club Natació Molins de Rei, gran defensa de Lluís Casellas. Fent una intercepció molt bona en l'atac del Metropol. Lluís Casellas, Nil Marçal, Àxel Contreras, partidars, Són tots jugadors
fets aquí, a la piscina, de casa, Aureli, aquests que diem, tant l'Àxel com el Lluís, com... Atenció, un altre gol, inesperat, inesperat, no es semblava que la passaria, però ha estat Dilmar Sala amb el número 6 en el seu casquet blanc i ha aconseguit el gol que col·loca ja el 5-0 a la piscina municipal. Quin golaç, aquest, Aureli, sí o no? Sobretot és important aquest gol perquè no deixa pensar la defensa, veuen que un atac ràpid no es pot desequilibrar i això posa molt nerviós la defensa. Ara juga el Metropol per la part dreta del seu atac. Buscant a la bolla, quina gran defensa en aquell treball gris que gairebé no es veu gaire, però que és molt important per als equips que està fent avui Sergio García per part del Club Natació Molins de Rei. La juga el Club Natació mitjançant Nil Marçal. Busca la zona interior, tapa el boi, el pal, atenció al gol! Gol, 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 gol! Gol de Ricard Prats, gol de Ricard Prats, gol, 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 gol! Per fer el 6-0! Davant a temps mort el Club Natació Metropol perquè s'està veient superat completament per part del Club Natació Molins de Rei. Queden 4 minuts per arribar al final del segon període i de moment, doncs, partit força, com tu diria, no diria que senzill perquè les circumstàncies no són senzilles precisament, Laura, però sí que està sent molt superior al Club Natació. Doncs sí, recordem que el Metropol és un equip que se situa ara mateix a la mitja taula i li està posant les coses fàcils al Club Natació Molins de Rei. Bé, no és qüestió de coses fàcils. El Molins està fent una defensa molt, molt concentrats, les ajudes estan arribant en tot moment, el porter ha fet dues parades que dona molta confiança a l'equip i en atac s'estan fent gols costats, la qual cosa desequilibra molt a la defensa. Està molt ben plantejat, hem de continuar molt seriosos fins al final del partit. Important seguir així, com deia l'Aureli, per part del club aquí, ajudant-nos a fer aquesta transmissió en directe a través de www.piumolinsderrei.com. Juga el Metroport per la part esquerra, reclama falta un dels seus jugadors, però era massa rigorosa de xiular en aquesta circumstància. Ara es queda sol des de lluny, buscant la vaselina al pal. Ara el puntet de sol a favor del Club Natació Molins de Rei. Li fa la senyal d'Eric Everett amb la mà dient-li no, així no me la ficaràs. I tu vas... recurs quan no tens entrada perquè la defensa és molt aferrissada, la vaselina o el tir exterior és un recurs, però en aquest cas no s'equipa. Juga el Club Natació Molins de Rei. Vaselina del Boia, que tampoc ha sortit bé. El Molins no ha aprofitat aquest atac, que semblava bastant clar. S'ha quedat just a la línia de la porteria, Doncs sí, la veritat és que sí. El Club Natació Metropol, que ara ataca per la banda dreta, mitjançant a Carlos Santana, que rep la falta. Molins, ara tornen a jugar per la part central, intentant entrenar un atac. I llencen des de lluny perquè no tenen la capacitat d'intentar trenar aquestes jugades i no estan fent ocasions clares, el Metropol, Aureli? No, precisament perquè es troben amb una defensa molt aferrissada. Estan fent molt bé, sobretot les ajudes en defensa. No, bàsicament, un davanter no es troba mai sol i un defensa sempre té l'ajuda del company que està lluitant. Això cansa molt, però des de la banqueta, el Sergi Pedrerol està fent canvis que estan durant el sistema dels nostres jugadors. Bona tasca del campió olímpic Atlanta 96, en Sergi Pedrerol, ara entrenador del Club Natació Molins de Rei, que ara acaba de perdre la pilota a favor del Club Natació Metropol, que tornarà a entrenar l'atac. Què tal, Laura? L'ambient ara a la piscina municipal, que ha arribat més gent, Ha arribat més gent i dona gust veure aquest partit, perquè un 6-0 aquí a la piscina municipal, doncs aquesta temporada no hem vist molts. Sonen els timbals de permanència i exclusió per part del Club Natació Molins de Rei, Aleix Castillo.
Així que veurem com defensa aquesta inferioritat numèrica al Club Natació Molins de Rei. De moment el que veiem, Laura, és que el Metropol no l'ataca gaire bé. Que va, que va. Ara fa jugades però no arriba, no acaba de ser efectiu de cara a porteria. I han de llançar des de molt lluny, com acaben de fer ara, a partir de Rafael Parras i la pilota que s'ha estavellat al pal. Doble exclusió. Doble explosió. Ara realment està fent marxa per part del Club Natació Molins de Rei, en Sergio García, que està fent una defensa molt bona sobre el boia del Club Natació Metropol, i intueixo que per part del Metropol és el número 4, és a dir, el seu boia, a l'aire amb Carretero, que ja està exclòs. Bé, igualtat numèrica, en tot cas, tot i que són... Típica falta de la sortida de, a la sortida d'una... d'una contra, en el que el davanter se deshaça amb la defensa i el, quan l'àrbit no ho veu clar, doncs, doncs fa exclusió als dos i així doncs, renta una miqueta les mans, per dir-ho d'alguna manera. La juga el Club Natació Molins de Rei, mitjançant Aleix Castillo. Atenció al llançament des de fora, una bona defensa del Metropol, que potser intenta llançar un contraatac ràpidament, ho veiem com els extrems busquen ja posicions d'atac, però no, faran jugada elaborada, atac estàtic, a la piscina municipal de Molins de Rei, quan queda 1 minut i 10 segons per arribar a la mitja part. La pilota pel boia del Metropol i gol del Metropol. Ha estat Rafael Parras qui escurça distàncies a la piscina municipal de Molins de Rei, qui fa el Club Natació Molins de Rei 6, Metropol 1, a manca de 1 minut i 6 segons per arribar a la mitja part. A waterpolo sí que s'hi juga, però amb l'educació, Laura, no. No podem jugar amb l'educació. Doncs per no, això, José. A Molins de Rei tenim Pragma. A Pragma ofereixen un servei integral per a l'infant i els pares. Treballen amb les escoles, amb un equip de psicòlegs i logopedes, tot per a guiar a l'infant. Pragma, molt més que classes de repàs, perquè amb l'educació no s'hi juga. Reu de centre, el Club Natació Molins de Rei. En aquests moments, Sergio García és qui té la pilota per la part central, distribuint el joc. Buscant la passada. Ara ha mancat una miqueta de moviment, de tenir les idees clares sobre l'Elena. Sí, aquest atac. Gol suposo que s'ha pensat. I ara el Maró basta parlar perquè els jugadors ens deixin d'alguna manera malament. I és que ha estat José María García, el número 4 del Club Natació Molins de Rei, i agafant la pilota a la posició de boia, ràpidament s'ha girat i ha estavellat la pilota contra la xarxa de la porteria rival per fer el 7-1, diferència de 6. I com sonen els pimbals, Laura? Mitja part, José, mitja part, això sona, la gent s'anima, això sembla, aquell, el nom aquell del bombo sembla el Manolo del bombo, el futbol, I res, resten 33 segons, 7-1, no està gens malament per arribar a la mitja part. Està molt i molt bé i a més el Club Natació Molins de Rei que torna a tenir la pilota. Passada llarga de 20 metres, la centrada i no ha pogut rematar-la Nil Marçal, que reclama la falta, però serà pilota pel Metropol. L'ha esfonsat, sí. Atenció al contraatac, es queda sol el Metropol. Gran transició, atac, defensa, Òscar Cubero, i té l'oportunitat de marcar gol, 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 gol. Gol d'Òscar Cubero, que fa un midi la piscina municipal, la banca de 8 segons, quina pena de gol, perquè es podria haver marxat al Club Natació Molins de Rei amb un 7-1 i ho farà amb un 7-2 ja està. A la mitja part, si a no ser que amb 8 segons siguin capaços d'intentar fer algun gol, tot i que és molt complicat en tan poc de temps. Reure de centre. El Club Natació Molins de Rei, 8 segons, 7. Veurem com se la juga aquesta última possessió de la primera part. Des de lluny ho ha provat i no ha estat gaire lluny Sergio García, però la pilota s'ha anat fora i en un segon ja no quedarà temps per a més. Per tant, descans a la piscina municipal de Molins de Rei. La permanència del Club Natació Molins de Rei en joc. De moment, l'equip de Sergi Pedrerol, que guanya per 7-2 el Club Natació Metropol. Quina valoració fas del partit fins ara, Laura Fernández? Molt viu, José, molt viu el partit. Els jugadors semblen que estan conscienciats de la importància d'aquest partit, sobretot avui. Demà, l'important és guanyar avui. Demà ja es veurà
que farem amb el segon classificat, però l'important és la victòria d'avui i per ara ho estan aconseguint. Aureli, realment estem veient un Club Natació força superior. Està molt concentrat, el Metropol està sorprenent doncs, la seva ineficàcia, però bé, això ha degut moltes vegades a la bona defensa, no ens enganyem. Si ells no veuen la cosa clara, doncs s'aturen una mica, no tiren la pilota i això està donant ales al Morins perquè el porter es veu molt més tranquil, molt més relaxat. Els gols del Metropol, res a dir, quasi bé sol, perquè ha sigut una contra, el Palomero famós que es queda despenjat, amb això poca cosa pot fer, però bé, el partit està molt ben presentat i esperen ara rematar-lo en aquest tercer quart perquè tinguin un final de partit més tranquil. Avui a viumolinsderrei.com, que som amb el Club Natació Molins de Rei, però saps què, Laura? Digues. Doncs que aquí a la piscina, i a més a bon preu, tens activitats dirigides per a totes les edats, eh? Com fitness, tens una sauna, tens solarium, tens cycling i tens, evidentment, gimnàs, el millor gimnàs de tot Molins de Rei, que és aquí el Club Natació Molins de Rei. Un club sense ànim de lucre amb més de 3.000 socis. Així que si voleu conèixer aquesta instal·lació, aquest club, veniu a la piscina municipal situada al carrer Esperanto. I ara que s'apropa a l'estiu, més encara, José. Per això biquini, no? Sí o no? Sí. Si et sembla, Laura, podríem fer temps per intentar doncs, repassar una miqueta l'estadística del partit. Vale? En aquests moments, qui és el màxim anotador del maig? Doncs en aquest moment estarien empatats Axel Contreras i Aitor Nil Marsal. Nil Marsal. I per part del Club Natació Metropol, qui ha estat els anotadors d'aquests dos gols únics que porten? Doncs, de moment, Eduardo Parras i Alberto Cubero. Dos, un equip del Metropol que se li ha vist amb una actitud força, com ho podríem dir, de relaxació. No juguen res, estem a final de temporada, viatges sempre són complicats, vindre de Canàries és molt d'hora, el vol és llarg, i quan no t'ho jugues res, la tensió no és la mateixa. El Morins està aprofitant això i ara ja dic, cal aquesta tercera part per acabar de matxacar, acabar de controlar el partit i no donar ales a que pugui recuperar, perquè si baden una mica, sembla molt important la renda, però no és gaire millor. Són 5 gols, però es poden remuntar, ho hem petit moltes vegades en aquesta piscina. I bé, l'actitud del Morins és molt correcta, en aquest moment està tot poc concentrat, i esperem que no continuï igual. Els altres partits importants per al Club Natació Molins de Rei es jugaran a 6:15 de la tarda i a 6:00 al Moscardó, dos hermanes. El Moscardó és rival del Molins que juga contra l'últim classificat. I el Tres Cantos, l'altre equip implicat en aquesta zona de la permanència, juga a 6:00 de la tarda a casa contra el Sevilla. Per tant, veurem què passa en aquests dos partits, però independentment del que passi fora de la piscina municipal, el que és primordial i principal és intentar Laura Fernández aconseguir aquests 3 punts i que no s'escapin. I tant, el partit d'avui és crucial, és vital. I com hem dit al principi, ja veurem què passa demà, però l'important és guanyar avui. Perquè el partit demà és complicat. Breus instants perquè comença el tercer període, de fet ho fa ara mateix. Veurem qui és més ràpid, si els catalans o els canaris, el Metropol, que en aquests inicis, Aureli, tenen un bon nedador. No, s'aprofiten de l'efecte paret, que si poden impulsar amb la paret de fondo, i això dona un avantatge que és important. Aquests truquillos, no?, del waterpolo, aquests truquillos una miqueta, no? Sí, això ja s'ha vingut. Quan tens la paret, les dues pilotes primeres les agafes, la segona, i ja t'has posat un nedador ràpid, però aquest avantatge de l'impuls de la paret doncs es nota. Gran defensa ara del Club Natació Molins de Rei, que recupera la pilota. Ha estat realment impressionant com Sergio García s'ha menjat el Boya. Canari, Laura, s'ha posat a sobre d'ell, d'alguna manera, per dir-ho, i realment ha recuperat la pilota. Juga el Club Natació Molins de Rei, per la part dreta. Per la part dreta, canvi de joc ràpidament, han xulat falta a favor del Club Natació, es queixa el Metropol que volia recuperar la pilota, queden 2 segons de possessió, no hi ha temps per a més, recupera la pilota l'equip canari.
d'aquí Canari, que som molt veterans, però forts físicament, eh? Sí, tant. Veurem ara com tren aquest atac al Club Natació Metropols. Posició de Boya, quina gran defensa que està fent durant tot el partit García. Sí, ara ha estat exclòs, 20 segons fora del partit García. David, estàs exclòs, una superioritat per al Metropol i a veure com s'organitza la defensa. De moment la defensa que la veiem ben posicionada, juguen per la part dreta, ara ha entrenat molt bé i quina aturada d'Everett! Molt bona quina aturada d'Eric Everett! Molt bona parada. Ja ha agafat una mica desconcentrada la defensa amb el canvi que han fet, però el porter ha mantingut el tipus i ha parat. Important Eric Everett en aquest equip, per lo bo que és com a porter i per la seguretat que transmet als seus companys. Està fent una tasca excel·lent avui. Atenció al rifirrafe entre els Boya i el defensa i para a favor del Molins. Trona la piscina municipal de Molins de Rei, és que el Club Natació tindrà l'oportunitat d'augmentar la seva avantatge a l'electrònic mitjançant un penal que el llançarà Lluís Casellas. Demana més distància als àrbitres entre els defensors i Casellas per intentar agafar un refugi. Tot llest. Atenció a Casellas. Gol, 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 a Lluís Casellas des de la línia de penal que fa el 8-2 a favor del Club Natació Molins de Rei quan queden 6 minuts. Per arribar al final del tercer període, 6 gols de diferència màxima avantatge per tercer cop en aquest partit, que es posen 6 gols per sobre a l'equip entrenat per Sergi Pedrerol, la Laura Fernández, que la veiem informant-vos a través de Twitter. Sí, si voleu seguir el partit perquè no podeu veure-ho pel viumolinsdarrei.com, també podeu seguir pel Esports Viu. Això a Twitter, i també poden agafar el telèfon i punxar-se a la transmissió. També, també. Ai, mare meva. Juga el Metropol per la part esquerra de l'atac. Per la part dreta estan sense saber ben bé què fer. La juga l'equip canari que torna un altre equip cap al seu lateral esquerre. Juga en posició de Boya. Atenció a la Vaselina. Quin golaç! Quin golaç del Metropol! S'ha de reconèixer la vàlua d'aquest jugador de l'Òscar Cubero que ha aconseguit fer una vaselina impressionant, que ha superat a Everett i que ha signat el 8-13, s'ha de dir Aureli, un gol de bandera. Aquest, és un gol d'experiència, de pes, el Boya és molt superior al Cubreboya en aquest moment, el Cubreboya és el segon partit que juga amb el Molins, perquè és un jugador de l'absolut D, i el Boya sapigué que aquí mana ell, a la seva força, reclama una falta personal, una falta, però res a dir, és un gol de molta intel·ligència. Precisament, la juga aquest jugador del juvenil segon partit, Albert Rodríguez, pel centre de l'atac molinenc. Intenta trenar, organitzar aquesta posició. La pilota falta a favor del Molins. Bé, bona defensa de moment del Metropol en aquest punt del partit. La juga Sergio García. Un altre cop ara la té Axel Contreras buscant el Boya, passada molt llarga, es perdrà per línia de fons, no, perquè l'agafa el porter. Important, doncs, no calmar-se, Laura? No, és que no es poden relaxar ara perquè el partit es podria escapar de les mans. Bueno, ho estan fent força bé fins ara i esperem que l'equip no afluixi, perquè com afluixem... Ho estan fent molt bé i per això el que necessitaria després per recuperar forces abans del partit de demà, Laura, seria una hamburguesa de The Queen Lara, eh? Perquè dimarts, dimecres i dijous, entre les 8 i les 10 de la nit, et fan una hamburguesa de primera qualitat, 150 o 200 grams, per 8,90 euros i avui, tot i que no hi ha aquesta oferta de Gimburger, hamburguesa més gin tònic, tens un preu econòmic per les teves hamburgueses, els teus entrepans, que estan molt i molt bons. I s'ho mereixen els jugadors de Molins. Tothom a Queen Lara. Ara acaben d'excloure l'Airam Carretero, segona exclusió per part del Metropol. Per tant, l'Airam, si torna a fer un altre penal o una altra exclusió, fora. Fora del partit, sí. Les dues exclusions, la tercera seria definitiva i no podria tornar a jugar.
Sergi Pedrerol de Manates Mort organitza els seus jugadors, en la qual cosa aconseguint. Buscant una miqueta de calma, no? Buscant la calma i sobretot que comencem la jugada tots col·locats al seu lloc. Uh-huh. A vegades quan piten una falta, estàs tot, tothom està desperdigat, uns estan a 5 metres, uns estan a dintre de l'àrea, ara comencem tots col·locats i tots concentrats. Bé, a veure si aprofitem aquesta superioritat, que és molt important marcar l'home de més. Amb l'home de més que jugarà el Club Natació Molins de Rei, aquesta possessió que seria força important perquè aconseguiria una diferència que seria brutal, perquè marxar l'últim període amb un 9-3, tot i que no estaria sentenciat el partit aquí a Molins aquesta temporada, tenim experiència en remuntades dels equips contraris, ho deixaria molt ben fet, Laura? Doncs sí, estaria perfecte, un 9-3. I anar a l'últim quart, que són 8 minutets, a veure, és temps, però anar amb un 9-3 estaria perfecte. Ara parla l'entrenador del Metropol, en José Luis Ortega, amb els col·legiats, no sé ben bé què els està dient, però en tot cas ataca en superioritat al Molins, la té Axel Contreras, cap a Lluís Casellas, que li passa a Òscar Díaz, al capità, ara García, per la pilota. Per la pilota García, i surt a la contra el Metropol, atenció a Carlos Hugo. Carlos Hugo Duran, que se'n marxa per la banda dreta, ara s'atura. Quin sprint que s'acaba de fer. Duran per part del Metropol, una pena desaprofitar aquesta superioritat numèrica del Molins. Buscant el Goya. Jo xiula falta i exclusió d'Àxel Contreras per part del Club Natació Molins de Rei per defensar amb molta agressivitat sobre el Boya de l'equip contrari, que ataca ara mateix per la seva banda esquerra, el canvi de joc directe cap a l'extrem dret, que torna a jugar cap al centre de l'atac. No saben què fer, Metropol. Quina gran defensa del Club Natació Molins de Rei amb un home de menys, Jensen des de fora, aturada d'Everett per seguir mantenint aquesta diferència. No ha aprofitat el Club Natació Molins de Rei abans la superioritat i ara tampoc ho ha fet el Club Natació Metropol. Important, Aureli, si no aprofites una superioritat, que la propera que té l'equip contrari també saber-la defensar. Exacte. Bé, s'ha defensat molt bé, el porter està molt ben col·locat i ara hem d'aprofitar perquè amb aquest desconcert és un marcat amb una clara equació i hem d'aprofitar nosaltres això. La té García des de casa seva, aturada del porter canari, aturada de Nicolás Yáñez, que realment doncs, no està fent un gran partit al porter del Metropol, però clar, han llançat des de més de 10 metres, així és gairebé impossible aconseguir el gol. El porter del Metropol, un vell conegut del Molins, uh-huh, fa 6 temporades, va jugar 2 temporades aquí a Molins, va marxar a Metropol, millors perspectives de joc i sol, però tampoc ha fet gaire més coses, s'ha tancat el porter, bueno, és un vell conegut. És un vell conegut, marxar cap a les Canàries, és un destí doncs, realment, podríem dir, exòtic. Les Canàries. Aquesta nit no els hi deixem, vale, Laura, perquè demà tenen partit. Atenció, jugada d'Àxel Contreras, sol davant, el porter busca la vaselina, fora. L'ha tinguda Àxel Contreras, et comentava, Laura, que aquesta nit no perquè demà juguen, però quan aconsegueixin la salvació, el Club Natació Molins de Rei ho ha d'anar a celebrar a Càldit, perquè a Càldit tens el millor ambient, la millor música, els millors noies pels nois i nois per les noies, entens, sí o no, Laura? Sí. On aniran de festa? A Càldit. Sí, m'agrada, a Càldit. Al carrer Foment, la millor música i el millor ambient de Molins de Rei. Ara reclama amb força la banqueta molinenca, una exclusió. Sergi Pedrerol protestant airosament, l'àrbitre diu que no en vol saber res. I el que ha passat és que ha estat expulsat el jugador número 13 del Molins de Rei, en Sergio García, segona també d'en Sergio. Per tant, si fa una altra exclusió, pari, perquè es quedaria eliminat del partit. Juga el Club Natació Molins de Rei mitjançant Albert Rodríguez en el centre de l'atac, encara molt lluny de la porteria canària. La té Rodríguez, aixeca el cap, no sap cap a on passar, la troba al costat Àxel Contreras, que la canvia cap al lateral esquerre. Pilota pel gran capità, per l'Òscar Díaz,
que busca la passada, Òscar Díaz ha de treure també la seva qualitat. Atenció a la defensa molt agressiva per part del Metrobol sobre Àxel Contreras, que ha de llançar, ho fa des de molt lluny. Laura ara torna a estar espès en atac al Molins. Sí, a veure, són despistes, però no podem baixar la guàrdia, José. Bueno, hi ha avantatge a l'Electrònic, per tant, el que és més important, fins i tot que l'atac, seria fer una molt bona defensa. Juga el Metroport per la part central, juguen cap al lateral esquerre, que passen la pilota, un altre cop cap a la part central de l'atac del Metropol, llencen des de molt lluny, la pilota que anava fora i ha anat baixant cap al pal, així que atac desaprofitat per part de l'equip canari. I veurem què fa ara el Club Natació Molins de Rei. Jo el que sé és que si algun dia he de fer una samarreta, posar-me uns cubellets pels micròfons, anirà a Art Gràfic, perquè són les solucions gràfiques a Molins de Rei, al carrer Barmes, nou local, número 16, solucions gràfiques. A Molins de Rei, sempre a Art Gràfic. 42 segons per acabar el tercer període, 8-3, i ho intenta. Ho intenta el Metropol, però de moment bona defensa del Club Natació Molins de Rei, possible falta, però s'escapa a l'extrem dret del Metropol, s'escapa a l'extrem dret, posició d'extrem, molt a prop de la porteria, però gran defensa finalment de David Rodríguez, que fa que hagi de recular el Metropol. Li queden 2 segons de posició, no hi ha falta de moment, s'acaba la possessió, s'acaba el temps, temps esgotat, reclama falta dels jugadors del Metropol, però quina gran defensa que està fent el Club Natació Molins de Rei avui. Si us fixeu, en aquest moment el Metropol està defensant amb 4 jugadors, deixen 2 paloneros a davant, clarament estan deixant el partit al Molins, i estan intentant la desesperada. Lluís Casellas defensa del Metropol i estan jugant exactament a la desesperada. Temps mort ara per part de l'entrenador del Metropol, si no m'equivoco, José Luis Ortega, que ha demanat el temps mort per intentar fer reaccionar el seu equip. No, temps mort, perdó, no, s'ha acabat el període, ens hem equivocat, perquè s'acaba la mà de l'entrenador del... El bo entrenador canari, l'Ortega, i ens hem equivocat. Un gran joc el que està desplegant el Club Natació Molins de Rei, el waterpolo, un joc, però amb el que no volem jugar és amb l'educació en aquests temps difícils. Per tant, per això, aquí, a Molins de Rei tenim el centre Pragma, perquè a Pragma ofereixen un servei integral a l'infant i als pares que treballen amb les escoles. Un equip de psicòlegs i logopedes especials. Tot per ajudar a l'infant a que aprengui a aprendre també per ell solet. Perquè Pragma és molt més que classes de repàs. Perquè Pragma, amb la jugador, amb l'educació, no s'hi juga. Què podem copsar l'ambient de la piscina municipal, Laura? Sembla que la gent s'està desinflant una mica, no, José? Bueno, home, tampoc és que s'estigui desinflant, no? És allò de que hi ha un recés de 2 minutets entre quart i quart, i realment, doncs, a veure, que no pots estar animant tota l'estona, no? Si no, acabaries molt malament. Ja, és la impressió, que estem aquí... Estarem aquí fins i tot, perquè ara sí que sonen els timbals, eh? Veurem què aconsegueix la pilota, Laura, ara, eh? De moment ha guanyat les tres... Els tres períodes. Esperem que el resultat no canviï gaire i que al final del partit sigui la victòria dels molinencs. Veurem. 4:02, queden 8 minuts de partit, queda l'últim període sencer entre el Club Natació Molins de Rei i el Metropol. Resultat de 8-3 a favor dels molinencs, que donarien un pas molt important per aconseguir la permanència a primera divisió aquesta temporada. I recordem, demà partit importantíssim contra el segon classificat, el Echeide. La Tenerife. Sí. Però bé, aconseguint aquesta victòria ja gairebé la salvació està certificada. Amb l'impuls de la paret que marxa el Metropol, que sembla que porta cert avantatge sobre el Club Natació Molins de Rei, però atenció, que bé ho ha fet el Molins per fer-se amb la possessió de la pilota. Que bé David Rodríguez, que semblava Ian Thorpe en aquest inici de període. Davant d'això, el jugador canari ha vist que parava la pilota la seva tranquil·lament i en l'últim moment ha fet un sprint i ha agafat la pilota. Ha picat.
ha picat en la trampa molinenca al Metropol, com ho està fent durant tot el partit Contreras, que no sap a on passar la gran defensa del Metropol. L'ha expulsat per això, falta a favor del Molins. Atenció, que li han tret el casquet al Bolla del Molins. Això hauria de ser falta, però no l'han xiulada els col·legiats. És complicat, ser col·legiat de waterpolo, Aureli. És molt complicat, perquè sota l'aigua passen moltes coses i l'àrbit pot intuir, però no pot veure tot. Molt complicat. Són jugadors que aprofiten l'última artimanya per fer valdre el seu metro quadrat i, bueno... I, evidentment, doncs, té una complicació extra. Exclusió de l'Albert. Bueno, doncs amb un menys que defensarà aquesta jugada el Club Natació Molins de Rei, però està Everett. Està Everett, està Eric. Quan hi ha problemes, està Everett, que s'acaba de fer una aturada força dificultosa perquè no veia realment per on estava llançant el seu rival i ha intuït que aniria cap a l'esquerra seva. Sí, però clarament el Metropol està desesperat. Sap que no li queda gaire temps i ha sigut una jugada sense gaire preparació, una pilota al centre de Bolla i el Bolla sense mirar ha palmejat una mica amb la sort del Morins que ara falta. Ara han xulat falta a favor del Molins, falta en atac, sí. Falta en atac del Bolla Molinen que segueix sense casquet i es podria aturar un moment el joc perquè el recuperés, però bé, són coses que passen. Jugada al Metropol, molt ràpida aquesta transició, defensa d'aquí, molt bona defensa per part de l'Albert Rodríguez sobre el Bolla molt sòlids, del Club Natació Molins de Rei. Everett, que ara mateix està fent una defensa a l'home i avançada al Metropol, és a dir, perquè... Estic veient ara en aquest moment el partit completament dividit. Tres jugadors en defensa i tres jugadors en atac. Això és waterpolo a l'antiga. Sí. Una excursió del Metropol, el número 4. El número 4, per tant, és Airam Carretero, que si no m'equivoco quedarà exclòs ja pel que resta de partit, quan queden 5 minuts 51 segons per arribar al final. Aquí en directe, 3w.viumolinsdarrer.com, el diari digital de Molins de Rei, al costat del waterpolo, perquè el Club Natació Molins de Rei, ara situació curiosa a la piscina, Laura? Sí, sí, els molinencs continuen en la línia de mantenir el partit. Et deia situació curiosa perquè el Ricard Prats acaba de trobar el seu casquet, que havia perdut fa una estona. És que José, em tapa l'àrbitre. No, bueno, però això, és la piscina és la que tenim i ja està molt bé, És a dir... I tant. Quan Ricard que ha recuperat el seu casquet, situació curiosa, tranquil·litat de moment, calma, la piscina municipal de Molins de Rei, juga al Club Natació Molins de Rei per la part esquerra de l'atac. Ara la té el Molins, atenció perquè la juga Aitor Carranza, cap a Axel Contreras, cap a la situació de l'Obla Bolla, gol, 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 gol! Ha estat Albert Bermejo, jugador de l'any 89, molt jovenet, molt jovenet, molt jovenet, amb només 23 anys, que posa encara més diferència a favor del Club Natació Molins de Rei, que té els 3 punts gairebé a la butxaca, perquè guanya per 9-3 quan queden 5-35 per arribar al final del període. Jo no dic que estigui fet ja, Aureli, però és que tampoc veig que el Metropol tingui arguments per recuperar el resultat. El Metropol ha renunciat a defensar el partit del mètode tradicional, simplement renunciant a 2 o 3 jugadors en cada defensa, i això, si ho aprofita el Morins i no es precipita, el partit serà seu. Simplement no ha de perdre els nervis, no s'ha de deixar portar per aquesta dinàmica i continua tan seriós com està jugant en defensa. I recordem també que no es juga res. Ha recuperat una pilota en defensa, que això demostra que estan en el partit i que no es deixen portar per aquesta superioritat que en aquest moment marca el marcador. Ho tenim fet, la juga Sidnil Marçal. Aprofitarem aquesta ocasió per demanar disculpes als oients de Ràdio Molins de Rei, que al principi hem tingut problemes tècnics amb el so. Pel diari digital www.viumolinsdarrei.com sortosament sí que s'ha pogut veure i escoltar en condicions del partit, però els oients de la ràdio que s'han quedat uns minutets amb l'emissió en blanc. Demanem disculpes, ara ens confirmen els companys de l'emissora que sí se'ns escolta amb claredat, per tant, fem la situació una miqueta, queden 4:40 per arribar al final del partit, 9-3 a favor del Club Natació Molins de Rei, que si guanya aquest partit, Laura, quedaria 5 punts per sobre de la zona de descens i amb un partit demà, és a dir, la cosa força ben feta, molt encaminada. Sí, sí, sí. Haurien de guanyar tant el Tres Cantos com el Moscardó als seus 2 partits de Lliga últims i no tenen rivals fàcils, per tant, la salvació gairebé aconseguida.
La juga el Club Natació Molins de Rei. Ara jo crec que ha estat falta sobre el Boia Molinenc. Exacte, ara juga el Club Natació Molins de Rei per la part esquerra. Té angle de tir el Club Natació Molins de Rei, però prefereix calmar la jugada l'Albert Rodríguez. Veiem, però, com ara mateix el Club Natació Molins de Rei ataca per la part central. Gran aturada del porter canari, el refuig que va un altre cop cap al Club Natació Molins de Rei, que fa el gol! Aitor Carranza, que bé que ho ha fet Carranza, que bé que ho ha fet Carranza, que bé que ho ha fet per portar el seu equip a les portes de la salvació. Ha fet un primer intent, ha fet el refús, un cop havia fallat i ha aconseguit fent el 10-3. Laura, això sí que pinta ja molt bé. Pinta molt bé i a mi em sorprèn molt que un jugador tan jove estigui tan preparat per estar a primera divisió, José? Ah, és que això és la Pedrera d'aquí de Molins de Rei, que és un poble molt de waterpolo, Aureli? Exacte. Moltes vegades entrenen ja junts, sorgint cada dia, i això ha portat que molts jugadors del juvenil doncs estiguin disputant força el partit. A més, en aquesta jugada hem vist ja com està el partit. El Metropol, amb un jugador de menys, ha defensat amb tres jugadors i dos jugadors destacats de Palomeros. Clar, això és renunciar al partit. No pots esperar que el Molins ho falli tot i tu confiar amb els dos palomeros que tenen ressecats. Bé, si renuncien, millor. Patiràs menys. Juga el Club Natació Metropol. Bona defensa del Club Natació Molins de Rei, que recupera. Això està fet, senyors, això està fet, això està fet. Ara sí, perquè queden només 3:37 gols en 3 minuts. Jo no ho he vist mai en el waterpolo i n'he vist uns quants partits. Ara bé, fins que no estigui tot el sac i ben lligat, com ens comentava ja la ràdio en Sergi Pedrerol, no volem donar-lo tot fet. Juga Nil Marçal per la part esquerra, pot augmentar les diferències de retenció. El remat ha estat Nil Marçal, que l'ha passada cap a Ricard Pratzi i l'ha aturat el porter. El Metropol que es llença el contraatac. Juga el Metropol per la part esquerra de l'atac de l'equip de les Canàries, ja ben posicionat en defensa, el Club Natació Molins de Rei, que calma, sonen els timbals de la piscina municipal, sonen els timbals de la permanència a primera divisió, i gran defensa un altre cop del Molins, gran defensa de l'Aleix Castillo, que fa una recuperació de pilota i li passa directament a Everett, el porter que organitzarà el joc. Partit gairebé sentenciat, eh? Sí, Laura, evidentment. Fa estona que el Metropol ha renunciat al partit, sí. Estan a desesperada, si agafen un gol en contra el Molins, a contrapeu, doncs el faran, però en defensa han renunciat fa estona. La clau d'aquest partit ha estat també la defensa, perquè jo diria que ha estat ha molt la defensa, atenció, atacarà el Molins, atenció, quina jugada més fàcil i quin gol! Gol nou golaç! Gol de Ricard Prats, però li ha donat Aitor Garranza, gairebé regalat, 2-1 contra el porter. El Club Natació Metropol gairebé fora de lloc i un 2-1 contra el porter és una cosa que no es veu gaire al waterpolo, Aureli? No es veu gaire aquest 2-1 perquè realment hi havia dos atacants només contra el porter, no hi havia defensa. Normalment això és quan agafes la pilota en defensa molt ràpidament i surts a contraatac, però en aquest moment ja dic, Metropol ha renunciat a la defensa i els jugadors estan quedant a l'atac. Per tant, si el Molins juga bé les seves armes, pot guanyar amb molta més diferència encara. Es queden 2 minuts per arribar al final del partit. Avui el viu Molins de Rei, que és amb el waterpolo molinent, però cada dia aquí a les instal·lacions del Club Natació Molins de Rei tens el servei integral per cuidar-te, per fer allò de mente sana, incorpore sano, Laura Fernández, que si spinning, que si cycling, que si gimnàs, que si una sauna. Vine aquí al Club Natació Molins de Rei. Contraatac per part d'Axel Contreras. Que ja saia, gol. Completament sol, s'ha quedat Axel Contreras, que quan no media més d'1,50 m a l'escola Sant Miquel Arcàngel ja agafava les pilotes de futbol i les llançava d'una banda a una altra del pati de l'escola amb una força brutal. Els seus companys de classe directament flipaven perquè deien té el doble de força que nosaltres i ho està demostrant avui com ha crescut amb 24 anys sent un dels pilars del Club Natació Molins de Rei fent el 12-3, resultat d'autèntic escàndol, golejada. Bé, el Molins s'ha pres molt seriosament aquest partit, sabia que era una oportunitat que no podien fallar, tot el poble, tot el club estava darrere del seu i no podien fallar. Han demostrat que són bons, el que passa que han tingut moments en què durant tota la temporada el partit se'ls ha vingut molt gran, però bé, no estan disposats a renunciar a la primera divisió
I és un equip de futur, aquest. És un equip jove. Ja dic, estem jugant amb molts jugadors juvenils que donen relleu i constància amb aquest equip. Hi ha jugadors una mica veterans, però que són els que Està l'Òscar, està el Lluís Casellas, que són una miqueta més veterans, però el Ricard també. Són els que donen la pausa al partit, estan marcant allò, i els petits sempre estan a sobre, estan donant ànims d'allò, i això, un petit que comença amb un partit de primera divisió, amb jugadors de 25-30 anys... Es nota molt la picardia, el saber estar... És un company teu que et dona suport, acaben de perdre una pilota d'atac... Sí, bueno, serà pilota pel club Natació Metropol, però segons, gairebé intranscendent, ja. Ja és renunciar a tot, si fan un gol, doncs mira, però ara és important ja relaxar-se i disfrutar aquest gol, aquest partit, i a veure, esperar que el calendari sigui propici i que el resta d'equip és una bona notícia. Doncs sí, perquè queden 41 segons per finalitzar el partit aquí en directe a 3w.viumolinsderrei.com, Club Natació Molins de Rei 12, Club Natació Metropol. A les Palmes de Gran Canària, 30 segons, 19 a la possessió canària, i encen des de fora, gran acordada d'Everet, i possessió, un altre cop al Club Natació Molins de Rei, aplaudiments a la piscina municipal pel Tromas de Sergi Pagarol. Partit sentenciadíssim i golejada, 12-3. Resten 12 segons, partides, eh? Partides per part del Club Natació Molins de Rei. No us enganyaré pas, si ha estat el millor partit de la temporada per part dels homes de Sergi Pedrerol. S'asseca dempeus la piscina municipal per felicitar el seu equip. Guarda-me, i s'acaba d'acabar el partit. Club Natació Molins de Rei 12, Club Natació Metropol 3. I és que a Molins de Rei hem de tenir un equip a primera divisió estatal de waterpolo, perquè som una vila que vivim al waterpolo, perquè som una vila que vivim l'esport i perquè som una vila que ens mereixem un equip en aquesta categoria. Gran partit dels homes de Sergi Pedrerol, sense cap problema han aconseguit guanyar el Metropol, que no jugava res avui. Aplaudiments a la piscina municipal. Què és el que veus, Laura Fernández? M'encanta, José, i a més, poder narrar el partit, experiència única i a més, molt gratificant. Ara veiem que els dos equips es donen la mà. Aureli, és el millor partit de la temporada, aquest? El més raro, estrany. O sigui, no m'he trobat mai que a mig partit un equip renunciï al partit. Bé, la seva estratègia tindran, però a mi m'ha sobtat molt que el Metropol a mitja tercer quart hagi renunciat completament a la defensa i us jugués tot a l'atac. El Molins no ha caigut al parany, ha defensat igualment, ha deixat dos homes o tres a defensar els homes adelantats i s'ha pres el partit molt seriosament. Li anava molt al Molins i ho ha demostrat avui, que quan volen són bons, i el que passa és que aquesta temporada hem perdut molts partits per un gol de diferència amb partits que hem relaxat excessivament. Aquesta vegada no ha sigut així, hem estat concentrats i això és molt marcador. Ha estat així el partit, amb molt bona presència per part del Club Natació Molins de Rei. Ara el que farem és intentar enganxar alguns dels protagonistes del partit, intentar enganxar alguns dels jugadors. Ho farem en breus instants, perquè els jugadors es troben encara a un costat de la piscina. Per tant, ens esperarem i mirarem d'aconseguir algunes entrevistes. Laura, bueno, José, de moment, quines sensacions has tingut en aquest partit? Primer objectiu d'aquest cap de setmana aconseguit. Primera victòria... No? Digues? Que de moment sí, el primer objectiu fet. I tant, a veure demà. El millor això motiva per demà poder guanyar el segon classificat. Bé, però el partit de demà ja té una miqueta menys d'importància, perquè havent aconseguit la victòria avui, realment demà és una miqueta menys transcendent el partit, perquè evidentment havent aconseguit la victòria avui, les coses pinten molt millor i les coses pinten amb 5 punts de diferència. Si no es guanya demà, no passa res. Com queda la classificació, Laura? Doncs a veure, de moment, ara el Club Natació Molins de Rei quedaria amb 18 punts. Amb 18 punts, i el Moscardó, que si no m'equivoco és l'altre equip que s'està jugant al descens, i el Tres Cantos, quants tenen? Doncs el Moscardó amb 15 punts i el Tres Cantos 13. 13 punts. Per tant, 5 punts de diferència, una diferència força important a favor del Club Natació Molins de Rei. I el que farem ara és quedar-nos uns minutets a veure si aconseguim protagonistes.
Per tant, el que farem és aturar-nos un moment en el camí, repassar-ho tot, recordar que aquesta transmissió ha estat possible gràcies al Club Natació Molins de Rei, gràcies al Centre Pragma, gràcies a Caldit, gràcies a Decuit Lara i gràcies a Art Gràfic, que han estat els patrocinadors d'aquesta transmissió. Un cap de setmana especial per l'Esport de la Vila, un cap de setmana especial per el diari digital www.viumolinsderei.com, que fa la transmissió dels dos partits en directe. I sembla que els jugadors estan apropant. Sembla que els jugadors estan apropant. El que farem és intentar parlar amb el míster, amb el Sergi Pedrerol, que doncs és un home important, campió olímpic Atlanta 96. Collons. Ojo. La cosa, doncs, realment ho té força bé. Ara veiem que s'apropa, intentarem atracar-lo. Això són coses que mai s'expliquen normalment. Sergi, tens un segon? Realment ha estat un partit que... Tu et veig amb cara de patiment. L'Òscar Díaz, que també passa per aquí, queda per aquí, Òscar, queda, toma, que així fem els dos a la vegada. A veure, tens cara de patiment, però realment tampoc heu patit tant. Hem vist tants partits com aquest, i al final sempre hi ha un moment de dos o tres minuts que es complica. Si hem acabat el partit, no accepten els nostres punts com per aquí. Ens deia la Laura que semblava, li estava recordant el partit contra el Sevilla, que anava molt bé al principi, que després va ser l'últim quart quan es va desfer l'equip. Avui no ha passat. Per no saber gestionar això, perdíem el partit. Avui que hem tirat el partit endavant i... 5 punts d'avantatge ara teniu sobre la zona de descens. Demà podríeu certificar la permanència, tot i que l'Echeide és un equip que a més es juga molt. El Metropol no jugava res, està lluitant per l'ascens. El partit de demà sí que és força més complicat. Sí, demà és força complicat. Avui depenent dels resultats que hi hagi. No pel resultat, sinó que ha de jugar a treure ells, un equip fort i que hem de jugar. Podríem ja quedar així i ja estem a la resta. Doncs gràcies, Sergi, i molta sort per demà. A vosaltres. I l'Òscar Díaz, que és un mite, que sempre l'hem parlat per la ràdio, però que mai havíem estat aquí amb ell a la piscina fent-li una entrevista en directe. Òscar, realment deus estar doncs, tranquil. Mira que estaves patint dijous, que vam parlar amb tu. La veritat és que sí, i abans d'entrar a la piscina... Mira que he jugat partits i la veritat és que ha sigut com el primer dia que vaig jugar el primer partit aquí a divisió de plata, divisió, primera divisió, molt nerviós, la veritat que l'equip estava molt nerviós perquè no sabia el que passaria, perquè els nervis alguna vegada havia fallat, però aquell cop pues, canviem de rutina. Canviem la rutina i la veritat és que realment faltava una victòria com aquesta, un 12-3, que realment sabent està ja a primera divisió. Anímicament, això us heu sentat fantàstic, eh? Jo crec que perquè avui i demà hi ha partit, però si no avui aneu de festa. La veritat és que, mira, ho tinc que confessar, abans d'avui del partit hem vist un vídeo, diguéssim com el Pep de la Roma... El del Pep Guardiola, vaig a Manchester, si fa uns anyets, però bé, un vídeo motivador, no? Hem ficat un vídeo motivador i la veritat és que hem sortit, però... No us guardeu el vídeo, perquè quin partida s'heu fet. La veritat, aquest vídeo ho prometo que ho penjaré, t'ho donaré perquè ho pengis. Ostres, doncs mira, quedarà perfecta la crònica llavors. Doncs pues no tan bonic, és que demanaré amb els jugadors al PEN perquè t'ho passi i que ho veieu com ha sigut pues, pues tot la partida, des de la petita concentració fins ara. Ja l'última, Òscar. El partit de demà molt complicat contra l'Echeide, són 5 punts d'avantatge. Teòricament, encara que demà no s'aconsegueixi una victòria, esteu salvats. Bueno, calma, no? Peus a plom. Peus a plom, 3 punts avui. Demà partit supercomplicat, el Cheire a jugar pues, ser primers. I la veritat és que, bueno, a veure demà i a veure el que fan aquesta tarda l'equip de Madrid amb el Sevilla. Exacte. I a partir d'allà pues, ja farem càlculs i... A 4:45 que comencen uns i al 3 cantos que comença a les 6, mitja hora més tard. Exacte. A partir d'allà pues, mirarem si tenim... publicitat de guanyar, quedant-ho aquí, o demà jugar... Una miqueta més calmats i per gaudir. Espero que sí, espero que demà sigui l'últim partit de Lliga que tothom vegi, el que és el waterpolo, gaudeix i disfruti. Doncs ens veiem demà per aquí per la piscina, encara que sigui salvats o no. La gent, perdoneu, la gent que ha vingut aquí a la piscina, gent polític, gent pares, mares, tots que...
que han pogut, la veritat és que estic molt content. Gràcies a tu, José, per... A tots. Som uns quants aquí, l'equip del Viumolins som uns quants, sí. A tots que esteu a darrere i acolleu el Club de Viumolins. No hi ha de què, fem la nostra feina. Moltes gràcies, fins demà, Òscar. Adéu a tots. Ciao. Doncs aquestes eren les paraules de l'Òscar Díaz, el capità del Club Natació Molins de Rei, un jugador doncs, important dins de, del que és l'estructura de l'equip. Capità. Tenia una cara de satisfet, sí, Laura? Sí, sí. Sí o no? Tenia cara de satisfet, veritat? M'estic dient que tenia cara de satisfet. Tenia molta cara de satisfet, desfet, després de fer molta feina, després de fer doncs, una miqueta... de tant esforç i tanta pressió que han hagut de superar. I el que farem, si us sembla, aquí tant www.viumolinsderrei.com i també a través de Ràdio Molins de Rei és quedar-nos fins a les 5 aquí a la piscina municipal. Ara tindrem alguns entrevistats més. I una miqueta per intentar copsar aquest ambient després del que pot ser la possible salvació ja gairebé definitiva del Club Natació Molins de Rei. El que farem és recordar quan podrem saber si el Club Natació Molins de Rei s'ha salvat definitivament o no, perquè s'ho juga realment, ara ja no podem fer res, és amb els partits dels equips contraris. Realment són dos equips contra els que se la juga el Molins de Rei. A 6:15 començarà el Moscardó, començarà, volem dir, el Moscardó Dos Germanes, Moscardó que rep la visita de l'últim classificat, el Dos Germanes Andalús, una miqueta doncs, aquell partit que s'espera que el Moscardó guanyi, per tant, per aquesta banda, el Club Natació Molins de Rei no podria estar tranquil, però demà, aquesta tarda, mitja hora després d'aquest Moscardó Dos Germanes, a les 6, tenim el Tres Cantos Sevilla, el Tres Cantos, que és l'equip que, si no m'equivoco, marca la zona de descens, Laura? A Tres Cantos, sí. Sí, sí, segon per sota. Que juga contra el Sevilla, que és el quart classificat, un partit de força complexa per aquest Tres Cantos, un partit en el qual, doncs, possiblement el Sevilla aconsegueixi la victòria i si el Sevilla guanya a partir de les 6 a la piscina madrilenya, a la piscina del Tres Cantos, significaria que han quedat salvats el Club Natació Molins de Rei. Recordem el resultat 12-3 a l'Electrònic a favor del Club Natació Molins de Rei. Un resultat molt positiu, un resultat doncs, molt... Jo estic una mica sorprès, Laura. És que jo tampoc m'ho esperava. O sigui, vens aquí i dius, bueno, jugaran contra un equip que està més o menys mitja taula, però tampoc m'ho esperava que deixessin el partit així. És que realment s'han desconnectat i desconcentrat sí, del partit per tot i d'una manera doncs, llançant. És cert que no jugaven res. Un petit detall que realment doncs, podria definir el que ha passat en aquest partit és que l'equip rival, que ara no em surt, ostres, porto tot al Metropol. Porto tota la tarda dient el nom de l'equip i ara no me'n recordava. Abans del partit estàvem més pendents de marxar cap a l'aeroport que de jugar al partit. Recordem l'anècdota que m'ha explicat al principi que pot definir com ha estat aquesta tarda de waterpolo que hem viscut en directe a www.viumolinsderrei.com i a través també de Ràdio Molins. Ara, el partit havia de començar passat 5 minuts d'un quart de 4 de la tarda, a les 3:20. I el que han dit és que, sisplau, si podíem jugar 10 minuts abans. Per tant, no els importava gaire el joc. El que els importava era arribar d'hora a l'aeroport. Al final s'ha pactat ni per tu ni per mi. Comencem a un quart de 4 i doncs, per això és una miqueta més que es veu, no? Que no estaven realment concentrats en un partit quan un equip, doncs, no hores abans, no, sinó minuts el que fan és intentar doncs, agafar i marxar abans perquè no perdre l'avió, cosa que defineix en certa manera amb quina actitud ha vingut aquest equip. Quan passa per aquí al costat de la nostra posició, el regidor d'Esports de Molins de Rei, que es quedarà aquí amb nosaltres, sí, en directe, a través del www.molinsderrei.com, ara fins i tot ens enfoca la càmera, has vist quina tecnologia. Xavi, la pregunta és, no sé, què t'ha semblat el partit? Jo ho he vist més fàcil del que m'imaginava. Ho estàvem comentant, que realment, doncs, segurament el Metropol no jugava res avui, això un pacte favorit, i els jugadors de la casa i de Molins s'han respost molt bé. I, per tant, certament jo crec que com molts altres partits s'han posat al davant, però aquesta vegada, així com en algun moment, en el tercer, quart, darrerament, doncs, tenint una mica d'alta baix, aquesta vegada han aguantat molt bé i, per tant, l'últim dia d'un gran partit i, de més, doncs, ja segurament ho he dit, bàsics importantíssims.
Tu, Xavi, com a regidor d'esports ens ho podràs explicar força bé, però què significa per a la Vila, què significa per a Molins de Rei tenir un equip de waterpolo a primera divisió, que és la segona màxima divisió a nivell estatal? És important, us explico, és important des d'un punt de vista esportiu, és important des d'un punt de vista de la promoció que fas pels, per tot el jovent que puja i que tinguin un equip de referència com és el sènior, que està en una categoria molt, molt, molt decent, molt acceptable. També el president avui em comentava que enguany pels ascensos i descensos que hi ha de les categories de sobre i de baix, també és important que es quedin en aquesta categoria perquè es disminuiran el número d'esforçaments l'any que ve i per tant l'any que ve la mateixa categoria és més econòmica del club. El waterpolo, a més, està amb molts altres esports. Bé, jugant dos partits en un cap de setmana precisament per això. És important el tema del número d'esforçaments que hi ha. Doncs bé, de sota han pujat catalans, de dalt baixen catalans, vol dir que en aquest any hi havia molts estudiants, l'any que venia hi haurà menys, per tant també, des d'aquest punt de vista... També econòmicament és important. ...que quedessin i aconseguissin la permanència, per tant, per tot plegat, és important que es mantinguin en aquesta posició. Una situació força curiosa, perquè el que passava fa 3 anys és que el que li sortia barat al Club Natació Molins era pujar de categoria. És a dir, perquè hi havia més catalans a primera i llavors el que ara és car és la situació que tenen ara. La segona divisió, que és una divisió on hi ha molta gent de fora. Ja per acabar, Xavi, no sé, realment tenim una Vila que aquesta temporada tenim el waterpolo una miqueta jugant la salvació, el futbol sala a punt de pujar, de fet estan a 3 victòries, el bàsquet femení també, tindrem moltes alegries aquest final de temporada i el tenis taula va pujar, sí, ha pujat ja matemàticament. Tenim aspectes que van molt bé, aspectes que es mantenen, això és a l'escola, però això vol dir que segurament en un interès està treballant molt i molt bé. I més enllà dels valors que sempre hem dit de l'esport, de la solidaritat, del respecte, del bon esport, a més estan aconseguint fruits també des d'un punt de vista dels bons resultats. I això sempre és important, sempre és maco, a més que es recullin aquests fruits en forma de resultats també, i per tant segurament que enguany cap a l'esportíssim podrem reconèixer molts èxits que d'això es tracta. No, Xavi Paz, regidor d'Esports de Molins de Rei, gràcies per estar amb nosaltres i a veure si ens veiem demà també gaudint del waterpolo. Fins demà, doncs. Doncs bé, aquestes han estat les paraules d'en Xavi Paz, quan ara mateix són, ja deuen ser, doncs gairebé les 5 de la tarda, no, dos quarts de 5 de la tarda, i nosaltres anirem plegant per aquí. El que farem és deixar una miqueta de música fins a les 5 de la tarda, on a Ràdio Molins de Rei doncs, tornarà la programació habitual del cap de setmana, així que el que ens queda és acomiadar-nos. Laura Fernández, moltes gràcies per estar amb nosaltres. A tu, José. Moltes gràcies també a la Marta Pedrola i en David Polo, que han estat els encarregats d'oferir el servei de càmeres d'aquesta transmissió. Recordeu que hem fet el partit per streaming i que en unes horetes tindrem una gravació amb una millor qualitat que la que ofereix l'ample de banda d'internet de Molins de Rei. Rebem també una salutació de qui us ha estat parlant, en José Polo, que seguirem doncs, intentant copsar aquest final de temporada aquí a Molins de Rei en directe a través del seu diari digital. Res més, recordar-vos que demà a les 12 del migdia tornarem amb aquest Club Natació Molins de Rei, Club Natació Etxeide de Tenerife. Una salutació i fins demà.